I que la Rajada es prepara per un canvi d'imatge que li donarà un aspecte desenfadat i colorista. El pintor Gustavo, en col·laboració amb una taulera de campus, està donant els darrers retocs al que ha de ser el mural ceràmic més gros de les illes. Lluirà en breu a l'escullera del port de Cala Rajada. Gustavo repassa el resultat i marca les rajoles que s'hauran de repetir. Si visitam el moll de Cala Rajada aquest estiu, segur que ja en sonaran aquests colors i aquestes formes, perquè allà s'instal·larà aquest mural, obra de l'artista contemporani Arrelat a Capdepera. Des d'un principi vam dir, farem un mural, i entonces vam dir, tu, en el moll seria un bon puesto, passen mils i mils de persones cada any, i a més hi ha puesto. I així va ser. El plantejament d'en Gustavo és que això no donés cap cost a cap administració. Ha cercat sponsors privats perquè ho puguin dur totes les despeses i, verdaderament, és un regal guapíssim. El mural de 16 metres per 4 està compost de 1.700 rajoles i serà el més gran de les illes. De fet, tal com mostra aquesta simulació, es podrà veure des de qualsevol punt del país passeig marítim de Cala Rajada. Perquè ens facem una idea de les dimensions que tindrà aquest mural ceràmic, tinguem present que aquesta que veiem aquí seria només una vuitena part del resultat total. Cada rajola es fa de manera artesanal i seguint un laboriós procés a la taulera de Can Benito de Campos. Bé, això són rajoles fetes a mà. A Gustavo li va agradar més que sabessin les passades dels dits, les rajoles, són fetes a mà, i això d'un procés bastant lent, no va venir igual que fer-ho amb màquina, que res molt més. La part colorista la posen elles. El mural, que està gairebé enllestit, podria estar ja a la vista de tots aquesta Setmana Santa. I després d'anys d'obres i tràmits,